Luter és un home que sempre busca la veritat. És un home que vol apropar les escriptures al poble i per fer això possible incideix en l'ensenyament i fixa la llengua alemanya. És un home que utilitza la impremta, per tant és el primer que utilitza de manera intensiva les noves eines de comunicació i és un home que sap teixir prous lligams amb el poder que el poden ajudar a fer efectiva la reforma. Roma primer va creure que això no seria seriós. El plantejament de Roma era, com hi havia hagut abans altres reformadors, com els hussites, etc., que això s'acabava condemnant l'heretgia i que no se'n parlaria més, perquè tota la noblesa i tots els prínceps alemanys seguirien la veu del papat. Després, quan Roma vol reaccionar, és massa tard.